Capítol 2. Com s'aplica la perspectiva de gènere a la docència? Totes les assignatures poden incloure la perspectiva de gènere, malgrat que la seva profunditat variï entre àrees de coneixement i entre les assignatures de les pròpies titulacions. En primer lloc, pel que fa als continguts o temes de l'assignatura, en el cas de les arts i les humanitats, implica incloure el llegat, l'experiència i la producció de les dones en els diferents camps artístics, filosòfics i filològics, així com qüestionar la representació de les dones a partir d'estereotips sobre el seu rol familiar i social i del cos femení com a objecte sexual. En l'àmbit de les ciències socials i jurídiques, la perspectiva de gènere resulta molt rellevant quan la temàtica treballada afecta directament les persones, en tant que ciutadanes, usuàries de serveis públics, consumidores, audiències o pobles i cultures, o indirectament a través de la forma en què les institucions i les organitzacions regulen la interacció social. En el cas de les enginyeries, la perspectiva de gènere és pertinent sempre que homes i dones, per qüestions biològiques o per factors socials i culturals, utilitzin de manera específica o diferent els productes i serveis tecnològics. De la mateixa manera, en el cas de les ciències, la perspectiva de gènere és indispensable quan la temàtica desenvolupada o les seves aplicacions afectin de forma diferent els homes i les dones. En les ciències de la salut, la perspectiva de gènere a la docència implica estudiar les diferències per raó de sexe i gènere en els factors de risc, la manifestació o l'experiència de la malaltia, així com les diferències en l'atenció sanitària rebuda i en els resultats dels tractaments. Un element comú a totes les àrees de coneixement és la identificació de les experiències dels homes i de les dones. Per exemple, preguntar-se on eren les dones en el Renaixement o en la Revolució Francesa suposa analitzar els efectes que els períodes de grans transformacions han comportat per a les dones i per als homes, en termes d'accés a l'educació, als drets polítics, civils o socioeconòmics. Suposa igualment prestar atenció tant a la vida pública com a la vida privada, per tal d'entendre el funcionament de la societat, els estereotips i rols de gènere en què s'ha sustentat al llarg del temps, i com aquests s'han justificat i s'han transmès a través de la filosofia, les expressions artístiques, la legislació o els models socials i econòmics predominants. Algunes estudiants ens preguntem, i les dones on som? No ho sé, en el temari no sortim. La perspectiva de gènere és també necessària en les assignatures de metodologia i de tècniques de recerca. La selecció de preguntes d'investigació, la revisió teòrica o el disseny d'hipòtesis no estan lliures de valors, fet que determina la selecció de mostres, la identificació de variables i la seva anàlisi. Si la docència d'aquestes assignatures inclou la perspectiva de gènere, l'alumnat tindrà eines perquè els seus treballs de fi de grau i de fi de màster puguin ser sensibles al gènere. En segon lloc, quan a les obres treballades a classe o incloses a la bibliografia, totes les assignatures poden equilibrar el percentatge d'autors i autores. Quan l'autoritat científica es representa com a intrínsecament masculina, es reforcen els estereotips de gènere. Es recomana citar el nom complet, ja que quan només es proporciona la inicial del nom, com demostren diferents estudis, es tendeix a considerar, per defecte, que l'autor és un home. La perspectiva de gènere també permet treballar qüestions relacionades amb l'entorn d'aprenentatge, com expliquem en el següent vídeo.